Més de dues hores de caminada per protestar en contra la construcció de la carretera que va des de les Illes fins a Sant Marçal, al cor del Parc Natural del Montseny. El 2008 ja es va asfaltar un primer tram del projecte i els manifestants han protestat per evitar que la segona fase acabi sent una realitat. La coordinadora per a la salvaguarda del Montseny hi veu interessos privats. Fa més d'un any es va catalogar una masia abandonada prop de la futura carretera com a mas d'ús hoteler. El president de la coordinadora creu que la despesa de les obres de més de 300.000 euros quedaria eixugada amb l'activitat que genera aquest hotel. S'estan cobrint el fet de que de manera subreptícia es vol canviar la qualificació de la finca del Terrés, que està en aquests moments conceptuada com el que és una masia en mal estat que no té un ús definit i se la vol canviar per ús hoteler. Evidentment, la construcció de la carretera ben a prop d'aquesta nova instal·lació revitalitzaria la capacitat econòmica d'una inversió d'aquest tipus. La marxa ha servit per posar de manifest l'oposició a la carretera d'almenys alguns dels habitants del Parc Natural i de la zona. Tot i que fa uns mesos que el tema estava una mica aturat, hem aconseguit mobilitzar unes 125-130 persones i pensem que segueix la mobilització popular, la gent segueix oposant-se a la carretera i ha sigut una manera de visualitzar-ho. L'obra suposa asfaltar a prop de 4 quilòmetres de camí. L'entitat ecologista ja ha advertit de les greus afectacions que això pot tenir pel medi ambient.